Esteu exhibint una obra a les mans que, entre altres coses, parla de les pors. Tu tens por? Molta. De què? De tot. Alguna cosa en especial? Més De que la altres? mort. De la mort. Quines són les teves principals aficions? M'agrada estar amb la meva família i els meus amics. Si no haguessis estat actriu, què haguessis volgut ser? Suposo que alguna relacionat amb alguna cosa social. Educadora social. De fet, tinc la carrera d'educació social. Per si algun dia falla. Quan en una obra sents un telèfon que sona, què faries o què li faries a la persona? Això. Això. Ens recomanes un llibre? El lector de Julio Verne, de Almudena Grandes. Ara mateix, un record positiu que et passi pel cap, qualsevol de la teva vida. Una abraçada amb el meu pare l'altre dia quan li vaig dir adéu al poble. I un record negatiu? La meva gosseta, quan es va morir. Ets feliç? Molt. Et falta algú per ser feliç del tot? No, crec que no. A poc. Visc el present. Gràcies, Raquel Ferri. A tu.